Escolta, Bel, ja que estem reciclant els envasos, el paper, el cartró i el vidre, també podríem reciclar residus orgànics. En generem moltíssims i són fàcils de separar. I què és això de l'orgànica? Són les restes de menjar, els taps de suro, els tovallons bruts de menjar. Doncs no requeriria gaire esforç i seria només canviar una mica la mentalitat. Doncs sí, mira, podríem utilitzar aquest cubell amb la bossa compostable. Ah, són bosses més finetes. Sí, són bosses que estan fetes de material que es pot degradar i, a més, les podem trobar als supermercats i als ajuntaments. I per què el cubell és reixat? Doncs perquè així no hi ha acumulació de líquids i tampoc fa mala olor. Ostres, mai ho hagués dit això. Així que quan la bossa estigui plena, ho tirem al contenidor marró del carrer, no? Sí, exacte, l'orgànica amb bossa compostable i el contenidor marró.